ballet sobre els lleons, un passatge també molt curiós d'este poema de Goethe. Saps que l'Acadèmia Màster és una de les dues que n'hi ha en Ontinyent. Màster és especialitzada en gimnàsia rítmica. Esta gent seria dels que després les veus en les Olimpiades i això, gent que fa dansa, diguem, moderna, no? Existeix també el ballet d'òpera. O sigui, Ontinyent té dos moviments, un sobre el ballet clàssic i un altre és este. El d'Eon, precisament. Anem a veure. Vau estar en el pregó? No. Ah, sí, doncs no vau veure la metàfora de l'expulsió dels moriscos, que el ballet va estar molt bo, perquè fa 400 anys guany de l'expulsió. I el pregó el van adornar en un ballet meravellós. Perdona, Tranquil. Quan més informació donem, millor per als espectadors. Bueno, què és l'escena del lleó? Això és part literària, no hi ha documents. La fantasia principal del cantar és que estava dormint ja en València el Cid Campeador, que a més es va deixar una barba, en l'exili es va deixar una barba que diu llarguíssima, i devia ser un personatge de gran corpulència, a més molt impressionant. Entonces estava en el seu sitial dormint i tenien lleons en els palaus, encara està fa poc el món islàmic són tradicionals tindre bèsties, tenien lleons i se'n va de la xarxa que estava, de la red en la que estava, es va escapar el lleó, que estaria mig adormit, i un infante de Carrió es va tancar en el galliner i l'altre es va amagar baix i el va arruïnar. Sí, estos son els lleonets. Per cert, que quina calor estarà passant. No dic jo, Els lleons, amb el calor que fan. Nosaltres estem a Ciutat de Comentaristes, estem prou bé, però fora al carrer fa molta calor, la temperatura alta. Per a d'ells, com podem aquesta vestimenta que duen. La clau argumental del cantar de Villací és que la humillació d'uns que de cuna es pensaven que eren tan importants, que el propi temor, la pròpia covardia els va fer, perquè quan va eixir del corral, un dels dos germans va eixir tot tacat de caca, perquè es va amagar baix la viga mestra, que era un tomany, i l'altre va eixir, el Cid va simplement agarrar el lleó, estentar-lo a l'esquena, i sense més, el va tornar a tancar en el post. Pues este ballet està acompanyat per el grup de percussió i dolçaines La Colla d'Ontinyent, que anem a sentir en estos moments. La Colla d'Ontinyent estan interpretant Els lleons del Cid, que és una obra